Bon dia. Continuarem amb la nostra làmina i en aquest cas farem la part del caixetí. És una mica més complicada, però l'anirem fent. Primer de tot, recuperem la làmina que teníem abans. Anirem a Fitxer, Obre, la tenim a dins de Documents, LibreCAD, i aquí tenim la làmina. Aquí teníem el marc que havíem dibuixat a la sessió passada. Anem a fer una ampliació perquè el caixetí va a la part de baix i així ens ho veurem millor. Anem a Visualitzar, zoom d'una finestra i seleccionem la part de baix. Molt bé. Anem a fer la primera línia. La primera línia que farem del nostre caixetí, aquesta és la nostra base, que ja la tenim dibuixada aquí, i el que hem de dibuixarem és aquesta línia. Aquesta línia, si ens fixem, està separada 25 mil·límetres de la part de baix. Per tant, anirem a l'eina de fer una línia, agafarem l'eina que és una línia paral·lela a un punt i li hem de dir que la nostra línia està separada, que és aquesta d'aquí, una línia a una certa distància, i la distància que l'hem de posar és els 25 mil·límetres que hem dit abans. Primer de tot, aquí a la part de dalt ens demana la distància, li posarem 25 mil·límetres i ja podem triar la nostra línia. Quan ens acostem a la línia que fa de base, fixem-nos que ens surt ja directament la línia doblada. Fem un clic i ja la tenim dibuixada. Bé, el nostre caixetí ja tenim marcats els dos costats i ja haurem de començar a dibuixar les línies verticals. Per dibuixar les línies verticals ens ajudarem d'una altra eina que és la circumferència. Primer dibuixarem les dues línies que són senceres, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. D'acord? Comencem per la de la dreta. La línia de la dreta veiem que està separat 88 mil·límetres de la nostra dreta. Per tant, el que farem és una circumferència que tingui un radi de 88 mil·límetres i tingui centre en aquesta cantonada. I així ens podrem dibuixar amb ajuda de les eines de referència aquesta línia vertical. Comencem. Tirem endarrere, hem de buscar l'eina d'una circumferència, agafarem l'eina d'una circumferència que marquem el punt i el radi, cliquem en aquesta circumferència i aquí dalt ens demana el radi. El radi hem dit que posarem la distància que està separada, 88 mil·límetres. Per tant, escrivim 88 mil·límetres en aquí, que és el nostre radi. Fixem-nos que ens surt la circumferència. Perquè aquesta circumferència tingui el centre en el lloc exacte, utilitzarem aquestes eines de referència. En concret, aquesta que ens fa la marca de la intersecció de dos elements. I ara hem marcat aquesta i vindrem aquí i fixem-nos que directament se'ns desplaça la circumferència als punts que se'ns creuen més d'una línia. Ens interessa aquesta d'aquí baix. Molt bé. Ja tenim la circumferència feta. Podem prémer escape perquè no tinguem la circumferència per aquí. Fixem-nos que aquí ens apareix l'ordre. D'acord? I ara hem de fer la línia. Volem una línia vertical que vagi des d'aquest punt fins a aquest punt d'aquí dalt. Com la seva longitud sabem que és de 25 mil·límetres, farem servir aquesta mesura. Tirem endarrere, triarem una línia i triarem aquesta línia que ens fa una línia vertical a partir d'un punt. Cliquem aquí i aquí dalt ens demana la longitud. Hem dit que la longitud volíem que fos de 25 mil·límetres. D'acord? Tenim el punt de referència aquest i aquesta línia l'hem de fer des d'aquesta intersecció d'aquí. Per tant, cliquem i ja tenim la línia feta. Prenem escape per treure i veiem que ens queda la línia. D'acord? Fem escape un altre cop fins que surt d'aquí l'ordre. Aquesta circumferència ja ens fa falta. Per tant, la cliquem i premem la tecla suprimir. I eliminem aquesta circumferència. Anem a veure la distància de la segona línia. La segona línia vertical és aquesta d'aquí. I ha d'estar separada 12 mil·límetres. Per tant, repetirem el mateix que hem fet abans. Triarem una eina que és la circumferència i la circumferència a partir del centre i el radi.
El radi hem dit que havia de ser de 12 mil·límetres. Cliquem aquí en el radi i posem 12 mil·límetres. Ens acostem i fixem-nos que ja ens marca el punt. Cliquem i premem escape. Ara tornem a fer la línia vertical. Bé, millor posem aquesta circunferència a la part de baix. Per tant, cliquem aquí, la suprimim, tirem endarrere, tornem a fer el mateix, una circunferència i marquem aquest punt d'aquí baix. Bé, ja tenim on ha de començar la línia. Ara anirem per la línia. Farem igual que abans, una línia vertical i ja ens manté la longitud de 25 mil·límetres. Per tant, venim aquí i cliquem en aquest punt d'aquí. Ja tenim la segona línia feta. Suprimim, fem escape i cliquem a sobre la circunferència per seleccionar-la i suprimir per eliminar-la. Seguirem. Ara només ens queden aquestes dues línies verticals i aquesta horitzontal. Farem primer aquestes dues línies horitzontals i després farem les dues verticals que ens queden. Anem per la primera línia horitzontal. Si ens fixem, ha d'estar separada 6 mil·límetres d'aquesta part d'aquí dalt. Per tant, fent com hem fet fins ara, tirarem endarrere, agafarem l'eina de la circunferència, una circunferència amb el centre i el radi. Hem dit que el radi havia de ser de 6 mil·límetres, per tant aquí al radi escrivim 6 mil·límetres i fixem-nos que ja ens surt. Hem de marcar aquest extrem i marquem un altre fins a on ha d'arribar, que és aquest extrem d'aquí. Premem escape per treure la circunferència i ara anem per la línia. Clicarem la línia i en aquest cas triarem la línia entre dos punts, que és aquest primer d'aquí. Com ja tenim seleccionat l'eina de referència, ens cliquem al primer punt en aquesta part d'aquí i al segon punt en aquesta part d'aquí. Premem escape i podem eliminar dos cops i podem eliminar aquesta circunferència. Seleccionem aquesta i premem suprimir. Aquí ja tenim la primera línia d'aquí dalt. Ara farem la segona línia, que és aquesta d'aquí. Aquesta línia d'aquí, igual, ha d'estar separada 6 mil·límetres, però en aquest cas respecte a aquesta línia d'aquí i aquesta d'aquí. Doncs tornem a agafar l'eina de la circunferència amb el centre i un punt. Fixem-nos que el radi es manté a 6 i ens posem en aquesta intersecció d'aquí i en l'altre costat. Premem escape i ara tornem a triar la línia. Farem la línia entre dos punts, igual que hem fet abans, i marquem aquest punt d'aquí i aquest punt d'aquí, que és al principi i al final de la nostra línia. Premem escape fins que ens quedi ordre a la part de baix, seleccionem aquesta circunferència i aquesta circunferència. Bé, per acabar les línies, tan sols hem d'agafar i dibuixar aquestes dues línies verticals, que estan separades 16 mil·límetres. Per tant, repartim l'operació que portem feta fins ara. Anem a les eines de dibuix, una circunferència, centre i radi. Ens fixem que el radi ara hem d'escriure 16, perquè és la distància que ens marca que està aquesta línia d'aquí. Per tant, aquí al radi marcarem 16. Molt bé. I a 16 agafarem aquesta línia d'aquí per tenir la base de la línia vertical que hem de dibuixar aquí. Clicarem aquí, premerem escape i ara farem la línia. En aquest cas, la línia ha de tenir 6 mil·límetres més 6 mil·límetres, perquè és d'aquí fins aquí. Això són 12 mil·límetres. Per tant, agafem l'eina d'una línia, una línia vertical. De longitud hem dit que havia de fer 12 mil·límetres. Per tant, aquí on te posa longitud, escrivim 12 mil·límetres. Ens acostem en aquest punt d'aquí baix i la dibuixem.
escape per sortir de la línia, seleccionem aquesta circumferència i l'esborrem, tornem endarrere i tornem a repetir la mateixa operació, però en aquest cas com a centre aquest punt de la línia que hem fet ara. Fem una circumferència, centre i radi, fixem que el radi és 16, que era la separació que hi havia entre aquesta línia d'aquí i aquesta línia d'aquí. Per tant, venim en aquest punt d'aquí, cliquem, premem escape i agafem la N de la línia vertical, longitud 12 que ja teníem d'abans, per tant ens venim a posar en aquesta intersecció de la circumferència i la línia, cliquem, premem escape, seleccionem la circunferència i esborrem. En aquests moments ja tenim totes les línies posades de la nostra làmina. Anem a fitxer, desa, i ja tindrem la base de la làmina feta.